La guerra a Ucraïna s'intensifica. Avui Rússia ha començat a atacar objectius estratègics a Kiev i ha instat a la població que viu a prop dels centres de comunicacions a fugir. Amb aquest rerefons, a aquesta hora s'han convocat concentracions davant dels ajuntaments de tot el territori en suport al poble ucraïnès i de rebuig als atacs russos. Estem en dos punts, en dues poblacions, a Tarragona amb l'Àlex Alonso i a Vilaseca amb el Gerard Bosch. Àlex, comencem a Tarragona, a la plaça de la Font, amb una ciutat que respon a la crida a la convocatòria que feia l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. Doncs sí, més de 200 persones encara es concentren ara mateix aquí a la plaça de la Font de Tarragona per mostrar el seu rebuig a la guerra d'Ucraïna i convocats, com deies, per l'Associació Catalana de Municipis, una concentració que ha recollit i també ha fet una crida al mateix Ajuntament de Tarragona perquè avui es manifestessin les persones aquí a la plaça de la Font. Hem vist representants de la comunitat ucraïnesa de Tarragona, però també i majoritàriament molts tarragonins i tarragonines que han volgut acostar-se fins aquí, fins a davant de l'Ajuntament de la ciutat per donar suport als seus veïns ucraïnesos. En un acte en què s'ha llegit el manifest elaborat per aquesta Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, l'han llegit els diversos portaveus de l'Ajuntament de Tarragona, en què es mostrava aquest rebuig total a la invasió russa d'Ucraïna i en què en el seu Parlament final l'alcalde de Tarragona ha mostrat la solidaritat i el suport de la ciutat cap als seus veïns ucraïnesos. Això és en el que s'ha consistit aquest acte, un acte en el que hem vist i podem encara veure moltes banderes ucraïneses, també missatges de no a la guerra, de stop Putin, de salvem Ucraïna i, de fet, amb els diferents representants de la comunitat ucraïnesa que hem pogut parlar, ens han traslladat el neguit i l'angoixa que estan vivint aquests dies i que també ens remetien les notícies d'aquesta mateixa tarda perquè ells ens donen la visió molt més directa que estan rebent directament en els seus dispositius mòbils a través d'internet, a través de les converses que tenen amb els seus familiars a la mateixa Ucraïna, en un acte, com deien, que encara reuneix gent aquí a la plaça de la Font i un Ajuntament de Tarragona que ja llueix al balcó principal la pancarta de no a la guerra. L'ha començat a lluir aquesta tarda coincidint amb aquesta concentració i ens diuen que ja estarà col·locada aquí a l'Ajuntament de Tarragona mentre es duri el conflicte bèl·lic. Aquí a Vilaseca la concentració s'ha produït a la plaça de l'Església, just davant de l'Ajuntament. Inicialment hi havia un centenar llarg de persones, però a la mesura que ha anat avançant podríem parlar d'unes 300 persones concentrades en aquesta protesta en rebuig a la guerra a Ucraïna. Inicialment s'ha llegit un manifest, un missatge institucional de l'Ajuntament que han llegit els regidors representants del consistori. D'una banda, rebuig a aquests atacs de Rússia i també de l'altra, doncs el suport al poble ucraïnès, l'escalf del poble vilassecà. Fins aquí hi han acudit desenes de persones que han presenciat aquest missatge institucional i que han trencat amb el crit de no a la guerra. Ha estat un instant, podríem dir, que ha sobtat i que ha fet que aquest missatge institucional derivés amb aquests crits de no a la guerra, que és el mateix missatge que podem veure ja a la façana de l'Ajuntament vilassecà. Un clam unitari que ha seguit després amb un minut de silenci i un llarg aplaudiment. Més enllà d'això, també hem pogut escoltar el testimoni de la comunitat d'Ucraïna que resideix i que viu des de fa molts anys aquí a Vilaseca. Han explicat el patiment per aquesta guerra perquè també tenen familiars i coneguts que estan a Ucraïna i com estan en contacte permanent amb aquest territori, els missatges que els arriben i d'aquesta manera la preocupació per al transcurs d'aquests atacs russos en el país d'Ucraïna. A banda d'això, doncs, la condemna d'aquests atacs i també el suport, demanar suport de tots els països al costat d'aquest poble ucraïnès. Gràcies, Gerard. És evident que el territori s'ha mobilitzat per ajudar els afectats i des d'aquí s'està recollint material que els pugui ajudar. És el que està liderant l'Oksana, una ucraïnesa que fa 18 anys que viu a Montblanc i que avui ens serveix com a testimoni per entendre com se senten. L'Oksana, com molts ucraïnesos que viuen lluny de casa, fa dies que està enganxada al telèfon i a les notícies per saber com evoluciona la guerra al seu país. Ella fa 18 anys que viu a Montblanc, però té la família a una ciutat a 100 quilòmetres de Kiev. Aquesta nit també s'hi han sentit sirenes i bombes. És molt difícil,
porque nosotros el sexto día que sufrimos de ataques de los rusos, como las muchas ciudades de Ucrania, hasta mi ciudad, que esta noche también lo atacan y la gente está muy asustada, muy preocupada, y nosotros aquí también, porque no podemos estar con ellos, e intentamos ayudar de toda manera. La más importante que la gente lo reconoce, que es una guerra y que estamos sufriendo. Ella, amb altres ucraïnesos, residents a Montblanc, han organitzat una recollida de material, sobretot mèdic, per ajudar aquells que han hagut d'agafar les armes per defensar-se dels atacs de Rússia. Ahora mismo estamos preparando para enviar para Ucrania las cosas para militares, como cascos, chalecos y medicamentos de primera necesidad, que lo necesitamos ahora para salvar nuestros soldados y nuestra gente, porque hay mucha gente heridos, como los niños y gente mayor. Fins divendres es poden portar termòmetres, xeringues, venes, valerianes o crema per cremades, als matins a l'Ajuntament de Montblanc i a les tardes a Protecció Civil. Dissabte, un grup d'ucraïnesos portaran el material cap al seu país i és possible que de tornada portin nens i nenes que surtin del país. L'Ajuntament de Montblanc ja es prepara per acollir-los si fos necessari. Si convé, també la població de Montblanc estarà atent i crec que en moltes cases doncs, serà un goig per ells acollir amb alguna d'aquestes persones i també estudiarem l'Ajuntament de, si vingués molta gent, doncs habilitar certs edificis municipals. Segurament el que els agradaria és marxar corrents cap al seu país, però creuen que seran més útils des d'aquí enviant ajuda. Mucha impotencia de primero pensamiento que le he dado es que ir a Ucrania, pero claro, para llegar a mi casa no puede, porque como vivimos al lado de Kiev, al centro de Ucrania, hasta ahora todas las carreteras están cerradas y no sé si puedo ayudar más ahí que aquí. La comunitat ucraïnesa de Montblanc, formada per un centenar de persones, ja s'ha organitzat per seguir ajudant els seus familiars i amics que pateixen les conseqüències de la guerra.